conoscere ultima ora. Al già arrivato del scientifico Stefani a Pane, ha fatto un grande corno in locale da proprio mostra. La sua figlia ha aiutato a conoscere meglio le storie delle stelle e dell'universo. Dove ha inventato il spettro Copy, un grande membro del servizio del Stefani. Alla seconda terra non è sentita e niente esplicherà il suo grande scoprimento. Bon dia. I de després d'un llarg període d'investigació i recerca, he arribat a la conclusió que el Sol està compost de gas, hidrogen i heli. Sé que aquesta teoria no serà molt benvinguda, però seguiré treballant per demostrar-ho. Vaig aconseguir interpretar adequadament els aspectes estel·lars i, per tant, estic segura que això també ho aconseguiré. Gràcies i fins a la propera. Moltes gràcies, Cecília. Esperem que la teva feina com a professora d'astronomia a Harvard pugui seguir transferent tots aquests coneixements. Segur que et va costar d'arribar a Harvard. Esperem que disfrutis. Fins a la propera connexió en directe. Gràcies per la vostra atenció.